L'ALBA és l'adaptació del Language Tool al llibre d'estil de la Universitat de Barcelona. Per configurar el complement del Language Tool amb el servidor propi de la UB i l'ALBA, has de desplegar el menú de configuració i clicar sobre la roda dentada de la part inferior dreta. És important que no tinguis cap compte de Language Tool activat. Si en tens algun, primer has de tancar la sessió. Ves al final de la pàgina de configuració i clica sobre l'opció Configuració avançada, sols per usuaris professionals. A l'apartat Servidor de Language Tool, tria la tercera opció. Un altre servidor requereix un servidor Language Tool en execució. Al quadre de text, enganxa-hi l'adreça del servidor UB, https://alba.ub.edu/api. Prem el botó Desa i comprova que apareix el missatge que la configuració s'ha desat correctament. A partir d'aquest moment, el complement del navegador fa la revisió contra el servidor de la Universitat de Barcelona, amb les regles adaptades al llibre d'estil de la institució.